Ara, si voleu, anem a veure com canviar el tema, l'apariència del nostre blog, d'acord? Llavors ens anirem a on posa tema i aquí es mostraran com els temes que tenim per defecte, d'acord? Doncs aquí nosaltres podem anar decidint quin tema o quina apariència visual volem que tingui. Aquesta és ja la que teníem per defecte. Si anem clicant aquí amb el botonet aquest d'aquí, anirem saltant entre els diversos temes. És el mateix tema, l'únic que canvia la imatge, els colors, etc. D'acord? Si diem, doncs mira, aquest tipus de tema no acaba d'agradar, doncs anem a aquest altre. Aquí veiem que ja ens ha canviat l'apariència del nostre tema, és similar, però ja és una miqueta diferent. Doncs, també, si anem navegant entre els diferents temes, ens va canviant, d'acord? I aquí és qüestió de que cadascú vagi veient quin tema li agrada més, quina apariència visual, per dir-ho així, li agrada més, d'acord?